prova d'aquesta primera jornada, força cares conegudes entre ells, a destacar la presència de la Terrassa, el Web Puig, el mundialista, en el quart de part del centre, com també el retorn amb una final a la ciutat de Barcelona, de la Cabello, els nadons formats de casa, igualment el Pau Cadella. Comenta encara aquest primer 50, el pavelló de la Cabello, el carrer número 4 de Kosuke Hajimo, el detentor de la millor marca aquest any 2015 en aquesta distància, 56-30, el Sant Set d'Abril, el campionat japonès a Tòquio. En aquests dos estils, aquest atleta japonès va ser medallà de bronze en un minut amb 400 i que de moment guanya distància, arribant al primer 100, 72 centèsimes per sobre. L'Hajimo que ja està tan ben ràpid aquest matí, ara que fos en 1.60. El de l'Hom, Nicó, el poeta de l'Hom a punt. El Nicó ja hi està, el parcel del Trou per tancar aquests 200 estils. Incrementant la seva distància. Atenció a aquests darrers, els millors d'aquesta dreta, si tot el